El kit d'eines d'accessibilitat ajuda a avaluar l'accessibilitat dels continguts del curs i a identificar els problemes més comuns. Per afegir el bloc Revisió de l'accessibilitat, activeu l'edició del curs, punxeu sobre la icona de les 3 ratlles i busqueu l'últim enllaç Afegeix un bloc. Des de la finestra emergent amb el llistat de tots els blocs que es poden incloure al curs, seleccioneu el de Revisió de l'accessibilitat, que apareixerà a la columna dreta del curs. Aquest bloc no és visible per a l'estudiantat. Una vegada tingueu enllestit el contingut, podeu revisar l'accessibilitat del vostre curs. Per a fer-ho, aneu al bloc de revisió de l'accessibilitat i analitzeu el curs. Després d'uns minuts, al bloc es mostrarà un resum dels errors d'accessibilitat classificats per tipologia. En el nostre cas, veiem que tenim 16 errors en les imatges, 8 en els esquemes, 76 en els enllaços, 2 en les taules i 671 en els textos. Si punxeu sobre la icona de l'ull del bloc de revisió de l'accessibilitat, apareixerà un mapa de calor en la pàgina principal del curs, on es podran veure ràpidament els errors de cada activitat o recurs. La icona del gràfic de barres vos donarà accés directe al kit d'eines d'accessibilitat. La primera pestanya mostra el llistat d'errors amb l'enllaç directe per a editar-los i corregir-los. Una vegada fets els canvis, automàticament el sistema els tornarà a analitzar i actualitzarà l'informe i el llistat d'errors d'accessibilitat. En la segona pestanya trobem l'anàlisi d'activitat, on es mostra un gràfic de barres amb la proporció de les activitats i els recursos que han sigut considerats accessibles i els que no. L'opció Tipus de contingut representa els errors d'accessibilitat classificats per tipologia en un gràfic d'anells. Finalment, en l'informe resum tindreu els diferents tipus d'errors d'accessibilitat del curs organitzats per categories, junt amb l'opció de descarregar l'informe en PDF. També podreu descarregar-vos aquest informe resum des del bloc de revisió de l'accessibilitat.